El mètode científic. Bloc 1. Aquest és el primer dels 5 blocs de química i física a l'ESO. És un bloc transversal, ja que parlarem de com treballen els científics la ciència, en concret les ciències naturals. Aquestes es divideixen en química, física, astronomia, biologia, geologia i ciències ambientals. Nosaltres només veurem la química i la física. El bloc 2 i el bloc 3 faran referència a química i el bloc 4 i el bloc 5 a física. Comencem amb el bloc 1, l'activitat científica, que com dic és comú a totes les ciències naturals. Què farem? Treballarem el mètode científic. Anem a veure de la mà de la Universitat de Barcelona com treballen els científics. En la vida quotidiana, de la observació naix la curiositat. Per exemple, aquí estem en el sofà tranquil·lament llegint i observem que tenim una planta que ha crescut molt i una altra planta que no ha crescut. Tenim curiositat de per què? Què està passant? Això se li diu observació. Una és molt alta i l'altra és més baixeta. Amb les mateixes condicions, plantegem hipòtesis de per què o què pot estar succeint. Primera hipòtesi, per exemple, si una planta està més a prop de la finestra, li entra més llum, rep més energia, realitza més fotosíntesi i creixerà més. I si l'altra està més lluny de la finestra, doncs no rep tanta energia i no creix. Aquesta serà la nostra hipòtesi inicial. Següent pas. Haurem de experimentar, dissenyar un experiment per a comprovar la nostra hipòtesi. Un cop tenim dissenyat l'experiment, doncs el portem a terme. Agafem dades amb aquesta planta, la posem al costat de la finestra i aquesta amb la finestra tancada. Anotem la mesura, el primer dia, el segon dia. Resultats. Un cop tinguem l'experiment, doncs haurem d'extreure conclusions de la nostra experimentació. El resultat ha sigut el següent. La planta creix més en les mateixes condicions si rep una aportació del sol. Com treballarem aquesta unitat? Teniu els apunts i els apunts comentats al canal de YouTube. A banda, tal com anirem avançant, disposeu d'uns formularis Google per desenvolupar la competència d'aprendre a aprendre. Tal com anem avançant, anem realitzant el formulari, detectant on tenim problemes i resolem dubtes. Abans de començar, caldrà que facis l'autoavaluació per veure de quins coneixements previs partim i en acabar aquesta unitat tornarem a fer l'autoavaluació i podràs quantificar tot allò que has après en aquesta unitat. Per a què? Per a què vull aprendre què és el mètode científic, com treballen els científics. Aquesta és una qüestió de caire personal, cadascú ha de ser capaç de respondre-la. Sí que és veritat que vivim en una societat en què cada volta més volem participar i poder decidir
en multitud de qüestions que es plantegen dia a dia. Per a poder fer-ho, caldrà tindre la capacitat de comprendre, i la millor forma de comprendre és aplicant el mètode científic per a poder extreure conclusions amb el màxim de garanties per posteriorment decidir i actuar en conseqüència. Comencem.